Gràcies per venir, interessats per aquest concert. Moltes gràcies, clar que sí, a tot el personal d'aquest teatre. Gràcies per convidar-me a tocar i per mostrar el repertori que avui tenim preparat. Avui sentirem música d'un moment de la història de la música molt concret. Sentirem música de el primer barroc, dels inicis del barroc, que és una etapa interessantíssima, perquè just en aquell moment hi va haver com una revolució estètica en la música que va canviar els principis de com fer música de cap a peus. Si fins aleshores a la música se li valorava que les diferents veus que sonaven a la vegada estiguessin ben conjuntades i anessin alternant dissonàncies en consonàncies de la manera més virtuosa, a partir del barroc el que interessa és un altre tipus d'enginy. Ja no interessa tant com se combinen veus diferents, sinó com una sola veu pot mostrar diferents emocions. Sobretot, això va afectar la música vocal, que en lloc de cantar en conjunts de 5 i 6 veus, cantava un sol cantant i que feia de personatge que explicava com se sentia i com estava. I deia el mateix, d'alguna manera, aplicat a la música instrumental. Els instruments d'aleshores també havien de mostrar en una peça una emoció de manera molt clara, o, per aventura, diferents emocions en una sola peça. Sentirem música de tres autors diferents, que són els tres autors italians que varen escriure per la Tiorba. Ara hem sentit una bergamasca de Girolamo Castberger, i també sentirem música d'Alessandro Piccinini i de Bellerofonte Castaldi. Aquests tres són els tres autors que escrigueren per Tiorba a principi del segle XVII. Ara hem sentit una peça que segur que heu pogut advertir, anava variant melodies sobre una mateixa seqüència d'acords que era molt senzilla. Ara sentirem tres danses, tres correntes, una de cada autor diferent. I així veurem com cada un d'aquests tres autors des del seu angle donava forma a figures musicals preestablertes. Ara sentirem tres correntes. La primera, d'Alessandro Piccinini, qui ell mateix s'anomenava inventor d'aquest instrument. Thank you.
Finalment sentirem Aurora Corrente, de Belerofonte Castaldi, que va ser un personatge, segurament convé que expliquem algun detall biogràfic seu més endavant. Sentirem la primera corrente del tercer llibre de música per tiarba de Girolamo Katzberger.
Moltes gràcies. Hem sentit música de ball. I és que les situacions musicals o de concert a l'època, a principi del segle XVII, eren molt diferents a com són avui. Avui podem mirar l'agenda cultural i veurem quina oferta hi ha i podem triar d'anar a aquest concert o a aquest altre. I sovint fan pagar entrada. Així és com funciona. Aleshores, però, no era... El mercat anava diferent. Un músic feia feina per al seu senyor, que solia ser un aristòcrata o un burgès, i aleshores feia feina per ell. Era membre de la capella. Vol dir que quan aquesta família feia una festa, feia una celebració, hi havia unes noces, un bateig, rebien visites d'amics que venien de fora. Aleshores feien una gran festa, un bon banquet, i allà hi havia teatre, hi havia dansa, hi havia música també. I és aquí allà on apareixen els músics. Sovint ballaven, també, i els músics tocaven diferents danses. Podien ser correntes, com les que acabem de sentir. Les qui s'escrivien i s'interpretaven en diorba o en un llagut, que és un pel més petit, no se ballaven segurament, perquè en so renal de ballar no se sentiria l'instrument, està clar. Però sí que mos mostra com aquestes formes musicals estaven dins el cap de la gent les coneixia les característiques, i aleshores un músic, un lleutista, un tiorbista de primera generació n'escrivia versions per mostrar el seu enginy en l'instrument. A principi del XVII, però, apareix una nova forma musical, un nou gènere de peces que és conseqüència d'aquest canvi que xerràvem i l'importància de retratar emocions musicalment en aquesta època. En el segle XVII se comencen a escriure tocates, que són peces molt segmentades, que mostren, com dèiem abans, diferents emocions i que són molt més etèries que no el que hem sentit ara com una dansa o variacions sobre una seqüència d'acords coneguda. Ara interpretarem una tocata de Katzberger, de Girolamo Katzberger, per il·lustrar un poquet les característiques d'aquesta forma musical que neix en el barroc, precisament. Thank you.
Així doncs, ja hem mostrat els tres tipus diferents de peça que s'escrivia a les primeres dècades del barroc. Podien ser o variacions sobre melodies o seqüències d'acords conegudes. També escrivien danses. I llavors, tercer gènere, que era el més nou, el més intel·lectual, el més experimental, que era el de les tocates. Ara tornarem a sentir una peça basada en una melodia popular. Primer n'hem sentit una de Casberger, la Bergamasca, la primera peça del concert. Ara sentirem la Mònica, en la versió d'Alessandro Piccinini. La Mònica és una cançó italiana que realment se devia anomenar la Mònica, la monja. I aquesta cançó parla d'un fet que devia ser una preocupació molt present aleshores. La cançó xerra d'una nina que sa mare l'envia que se faci monja. I ella no s'hi vol fer. Ella demana a sa mare un futur alternatiu perquè no li ve de gust estar amb ses monges i tanta missa i tant de pregar i tant de... Aquesta cançó la cantaven a Itàlia, però sabem que hi ha versions a qualsevol punt d'Europa. I és que era un tema, com han dit, era una preocupació molt viva, llavors. Hem de tenir en compte que aleshores, per poder casar una filla, les famílies havien de contribuir amb una dot, amb un patrimoni o amb un dot més, perquè aquest matrimoni nou tingués força i pogués edificar un futur pròsper. Bé, i si justament en aquesta família havien tingut dos nines, o si ja n'havien tingut els tres, llavors la quarta, quan s'havia de casar, tenia una dot molt petita, perquè tot havia anat a les germanes grans. O si era una família molt humil i no tenien per poder donar la dot, i la sortida era que aquesta filla fes carrera de monja. I és per això que tantes cases devien sentir nines dient a sa mare que no volien aquest futur. I d'ahir Piccinini, en el seu llibre de l'any 1623, escriu dues versions diferents d'aquesta peça. Primer, una seqüència de variacions en la forma de les alamandes, que és una dansa també d'aleshores. I llavors, en la forma de corrente, que és la mateixa dansa que ja hem sentit abans. La cançó fa així. Madre, no mi far monaca, que no mi voglio far. No mi tallar la tonaca, que no la voglio portar. Non gridar que pose la crepa. Tutto il dincoro, el vespro a la mesa, e la madre abadesa non fase non gridar que pose la crepa. Thank you.
Thank you.
En aquest recital, mir de mostrar música d'aquests tres autors i, a més, dels seus llibres de música publicats en el decenni dels anys 20, és a dir, a partir de 1620. Katzberger ja té un llibre escrit el 1611, té un altre llibre escrit el 1626 i encara en té un altre escrit l'any 1640. És interessant posar aquests tres llibres, tots tres, ara ho estic embolant, tots tres tenen els llibres publicats en el decenni dels anys 20. Katzberger, d'aquests, també en va escriure abans dels anys 20 i després dels anys 20. Però l'interessant de posar-les junts és que se pot veure l'evolució de la música per aquest instrument en un moment molt particular. Per exemple, en aquests llibres dels anys 20 se veu que les tocates tenen una secció ternària just en mig, quan en els llibres anteriors aquesta secció ternària no era, i en els posteriors només a vegades. I doncs, fer aquesta anàlisi permet treure conclusions sobre com va evolucionar aquesta música en aquell moment tan incipient i tan nou. Així tot, ara sentirem una peça que no és d'aquells llibres de la dècada de 1620, sinó que és anterior, però és que va ser una peça que realment va influir molt i sabeu que va agradar molt. Ara sentirem, sense explicar gaire cosa més, la tocata arpeggiata de Girolamo Katzberger. Aquesta és de 1611. Sabeu que aquesta tocata es va fer tan popular que Bellerofonte Castaldi, en el seu llibre de l'any 1622, escriu Arpeggiata a mio modo.
ja heu vist que l'arpeggiat de Carberger era una peça que prescindeix de melodia, la qual és una cosa molt novedosa aleshores. Castaldi mira de fer una peça semblant, mira d'anar passant acords, però per mostrar la seva habilitat, el que fa és, en lloc d'anar repetint les digitacions en la mà dreta i anar canviant d'acord en la mà esquerra, el que fa és fer els acords, escampar-los arreu del mànec. I fa això.
fent aquest exercici comparatiu en les obres coetànies d'aquests tres autors, un pot veure o pot apreciar com se vivia el naixement d'una estètica, d'una música i fins i tot d'un instrument. Els llibres en els quals s'editava aquesta música solien tenir un pròleg en el qual explicaven que tingués el llibre, en els qui volia, en els qui s'havia interessat per aquelles peces, com descifrar les tabulatures, les peces. I és que, com dèiem, és un instrument nou, té una afinació molt particular, és un instrument nou que permetia uns efectes nous, i aleshores cada autor hi posa les seves idees. Acabant de veure els arpegis de Katzberger, que ell en el pròleg explica feis-ho així, feis-ho així. Llavors hem sentit el de Castaldi, que no ho fa de cap manera particular, però escriu les notes que s'han de tocar una darrere l'altra. I ara sentirem una tocata de Piccinini, en la qual també hi ha un passatge arpegiat. I ell també explica com escriu ell, com es denota, com nota aquests arpegis i dona les instruccions en els intèrprets per tocar els arpegis d'aquella manera. Senzillament vull dir que és hermós veure com neixen uns efectes nous en l'instrument quan se vol prescindir del contrapunt. Aleshores no hi ha una manera determinada de fer música, sinó que cada un aporta el que vol. I això fa pensar en que realment devia ser una època interessantíssima a nivell artístic, perquè sembla que no hi havia una idea del que s'havia de fer o el que no s'havia de fer. Senzillament cadascú aportava les seves idees. Bé, en qualsevol cas, Piccinini escriu els arpegis d'aquesta manera.
Gràcies, gràcies. I ara ja arribam a la darrera peça del programa. I abans volia aprofitar per agrair-vos de nou l'interès per haver vingut, he sentit que recital. I també moltes gràcies a en Pere Fial i a tot l'equip d'aquesta sala i de l'Escola de Música per convidar-me. I a més, jo som alumne de l'Escola de Música que està vinculada amb aquesta sala. I ara, tants anys més tard, trobar-se aquí assegut i en donar-se en compte que el camí que anava a fer a la vida està tan relacionat amb vivències de quan un era infant, és molt especial i jo em sent realment molt afortunat de poder fer música aquí. Per mi té molt de significat i per això volia agrair la confiança, volia agrair tant d'anys de bones classes de música i haver-me vestit d'un fonaments musicals de manera tan sòlida i tan ferma que m'han anat tan bé després per la formació posterior. I bé, com bé no sé. Bé, doncs ara sentirem la darrera peça d'aquest recital que són variacions sobre folia dels tres gèneres de peça que havien dit que hi havia, que són les tocates, les danses i les peces inspirades en material musical popular. I doncs les variacions sobre la folia pertanyen en aquest darrer gènere. Les variacions sobre aquesta seqüència d'acords se varen fer molt, molt, molt populars, fins i tot durant el classicisme i també el romanticisme. I Bellerofonte Castaldi n'escriu aquesta mostra. Al final no he explicat res de Castaldi, ara diré dues coses, perquè és una personalitat realment molt singular. Ell era de família bona, els músics no solien ser de família bona, i era un personatge molt extravagant. Feia poesia, pintava, escrivia música, feia música també, cantava, i el singular és que ell gravava la seva pròpia música. El llibre de música per Tiarba de Castaldi és gravat per ell mateix, que torna a ser una activitat pròpia d'algú d'una família benestant, perquè no sempre tens les mans. Això de per si ja és singular, però és que a més és molt misteriós, perquè en aquell llibre de l'any 1622 de Castaldi ell se retrata a ell mateix. Hi ha un autorretrat, un gravat d'ell en la tiarba. La pàgina següent hi ha un gravat en el qual ell apareix dues vegades en una sala, elles dues vegades en la tiarba penjada, els dos Castaldis. Els marges de les pàgines estan ornamentats per tot. És realment molt singular i val la pena pegar-hi una ullada. I ara sí, anirem en la peça.